Segur que algun cop, passejant per la natura, t'has trobat una serp i t'has fotut un bon susto, pensant que podia ser verinosa. Però és important saber que les serps no ataquen si no se senten amenaçades i que totes, siguin verinoses o no, són essencials per a la biodiversitat i la cadena tròfica. Si en trobes una, deixa-la seguir el seu camí. Avui us donarem un parell de consells per saber distingir si una serp de la península és verinosa o no. Cal dir que almenys les serps de la nostra zona que són verinoses no són letals. Ara bé, hi pot haver una possibilitat molt remota de que tinguis una reacció al·lèrgica a la picada i es pugui complicar si no es tracta a temps. En tot cas, sigui o no sigui verinosa, guarda distància. En el nostre territori hi habiten 14 espècies de serps. Entre les més habituals hi ha la serp blanca, la serp verda, la serp d'aigua i els 3 escurçons, l'ibèric, el pirinenc i el cantàbric. Per distingir una serp verinosa d'una que no ho és, podem fixar-nos en 2 característiques molt importants, sempre guardant la distància, clar. Els escurçons, que són les úniques serps verinoses de la península, tenen el cap cobert de moltes escames petites i la pupil·la vertical, com la d'un gat. En canvi, la majoria de serps no verinoses tenen plaques grans al cap i la pupil·la grossa. I com a curiositat, algunes espècies no verinoses, com la serp d'aigua, imiten el color i el comportament dels escurçons per la seva pròpia supervivència. I compte, si hi et veu també s'espanta, o sigui, en part, i ella caça ratolins, no excursionistes. Moltes gràcies, molta salut i fins ara!